Ens hem reunit avui a totes les persones que hem estat o som les cares visibles del PCM a les diferents institucions, en el Parlament, en el Consell i en els ajuntaments, cosa que no és gaire fàcil i que evidencia la importància que donem en el tema de l'educació i sobretot la preocupació davant dels atacs i les amenaces que està rebent la comunitat educativa per part del govern russà. I som aquí davant la Casa de Cultura per 4 motius. Primer de tot, perquè tenim una delegació d'educació sense delegat, no sabem quin contingut, quina funció i quin paper li vol donar la Consellera d'Educació en aquesta figura. L'únic que sabem és que en un mes se n'ha anat el delegat que hi havia, en van nomenar un que va durar un dia. I això evidencia la forma d'actuar del PP, les formes en què actua i també la improvisació, que en termes d'educació és una cosa moltíssim negativa. En segon lloc, som davant la Casa de Cultura perquè el 1904 aquí es va inaugurar una escola pública en la qual hi va impartir docència Joan Benejam, amb un concepte de l'educació absolutament modern, a ser un avançat en els seus temps. Per ell l'educació era llibertat, era progrés, era justícia. Considerava que s'havia de mostrar als alumnes a pensar, cosa que avui fa molta por, i també entenia l'escola com un espai de debat i de diàleg, cosa que també avui veiem que fa molta por. També hi som per el que representa simbòlicament una casa de cultura en el sentit de la importància que nosaltres li donem com a element integrador o cohesionador de la societat, tant de la cultura com de l'educació. És un símbol d'aquest espai on som. I en darrer lloc hi som perquè no ens hem atrevit a anar davant cap centre educatiu, perquè no volíem que es relacionés per part del Partit Popular i d'en Bauzá amb el PCM. Ens hem aplicat l'autocensura, que diuen que és la pitjor de les censures perquè és aquella que parteix de la por. I això diu del règim, ho dic així, de por en què vivim actualment. Des del PCM Més per Menorca volem manifestar tot el nostre suport a la comunitat educativa, com ja he dit, davant els atacs i les amenaces, i especialment en els 3 directors cessats de Maó, en els quals se'ls ha impedit poder començar el curs amb normalitat, i volem denunciar públicament que ens sembla que aquestes formes no són formes pròpies d'una democràcia. Es tracta d'una persecució política, es tracta d'un atac a la llibertat d'expressió i es tracta d'una purga en els dissidents en el més estil dictatorial que tots ja coneixem. Per tant, hem permès, no sense oposar-nos-hi, retallades del PP en molt d'àmbits que considerem fonamentals, però no li permetrem que ens retalli una democràcia que ja és prou justa com perquè encara ells venguin i ens la retallin. Per tant, tot el nostre suport a la comunitat educativa, en els 3 directors, i que el PP sàpiga que som aquí per plantar cara. Sí, simplement afegir, i també crec que avui és el moment de deixar i reiterar d'una forma clara que Estil és un projecte en contra de la llengua catalana i en contra de l'escola pública. És un projecte que neix de la convicció que la llengua catalana no ha de ser i no ha de tenir una situació preferent de llengua pròpia a la nostra comunitat autònoma i en conseqüència la margina a tots els àmbits. També a l'àmbit escolar, perquè deixi de ser la llengua vehicular, la llengua d'ensenyament i la llengua d'immersió lingüística. En aquest sentit és com s'ha d'entendre Estil i no com un projecte que pretén millorar, donar qualitat a l'ensenyament. Tot el contrari, és un projecte que generarà, i així ho avalen jo crec que molts de professionals que s'han pronunciat en aquest sentit, generarà marginació, genera malestar dins la comunitat educativa, dins l'escola i dins el fer diari de l'escola. Per tant, no és un projecte per la qualitat educativa ni per la millora de l'ensenyament de les llengües, sinó que tot el contrari va en contra i posa en perill tot allò que hem aconseguit en tant d'anys. També dir que tota l'actuació respecte dels directors
de l'expedient i de la sanció, i en aquest moment d'aquesta situació de no poder-se incorporar a els centres és una decisió que no només va en contra d'aquests professionals, d'aquests directors, sinó que va en contra de la comunitat educativa, de l'autonomia dels centres i en contra dels consells escolars, que són els qui tenen la competència per poder decidir quin és el projecte lingüístic que aquella comunitat, l'escola, els professors, els alumnes, els pares, volen tirar endavant. Per tant, és en contra d'això que la Conselleria ha actuat. I en tercer lloc dir també que el fet de que una consellera a pocs dies de començar el curs escolar, que els professors s'incorporin, hagi tingut aquesta actuació, jo diria que passiva per una banda i de xuleria per l'altra, de que en lloc d'apropar-se al professorat, de demanar diàleg i d'intentar trobar una solució a aquesta situació de tensió, en lloc d'això, l'únic que ha fet dia rere dia ha estat prendre mesures que incrementaven aquesta tensió. I aquesta actuació d'una consellera d'Educació no és acceptable, considerant que és absolutament irresponsable, que és inconscient i, a més, que és absolutament incompetent. Algú que actua sense prendre en consideració els seus professionals, sense adreçar-se i apropar totes les decisions i tota la capacitat de prendre decisions de la conselleria amb el seu professorat, em sembla que és una actuació que no podem, lògicament, avalar ni reconèixer, i tot el contrari, jo crec que hem de denunciar.